als peus del circ de la Safor, ens hem vingut des de Telesafor a un municipi on l'aigua brolla a través de 16 xorros. I hem vingut per una ocasió especial, i és que esta setmana celebren les seues festes. Ja saben on estem? Benvinguts a un nou programa de la Safor en festes. Benvinguts a Villalonga. Acompanyats del so de la dolçaina i el tabalet, arriben a Villalonga uns personatges amb un cap ben gran. Amb el seu trajecte pels carrers de tot el municipi, tenen un objectiu: arribar als centres educatius per anunciar als xiquets i les xiquetes que Villalonga està en festes. Anem, anem, que se m'escapen! Ja han arribat els cabuts, no? Això què significa? En els començaments de festes. Tenien ganes els xiquets ja? Moltes ganes ja, moltes, moltes. La veritat és que ja tenien ganes de festes. A mi m'han dit que n'hi ha alguns que tenen un poc de nervi, inclús un poc de poreta, els cabuts. Bueno, sí, jo trobo que és més xicotets perquè es troben la novetat, però bueno, bé, molt bé, molt bé. Quants festes hi ha, sí, perquè jo veig moltes camisetes. Així, entre el Cristo, l'Aurora i la Mare Déu, en som uns 74, més o menys. I cadascun d'aquests festes, a què representen? Pues l'Aurora representa els festes dels 18 anys, el Cristo els festes de 40 i la Mare de Déu els festes de 50 anys. Nosaltres ja vam fer la festa en 18 anys i és que avui ja representàvem l'inici de les festes i que això va de boia. Una tradició molt llarga, no?, de fa molts anys. Des de l'escoleta, bones festes! Des de l'escoleta! Teníeu ganes ja, i els xiquets? Moltes ganes, els xiquets encara més. Els xiquets o els mestres més? Tot més clet, tot més clet. Arriba la festa a Villalonga. La festa, o sea que avui ja comencen les festes. Tenien ganes? Sí, ja tenim ganes ja. Bueno, estic veient així que fa molta calor. Això costa aguantar, ¿o no? Sí, és que no pesen, però fa un calor, sí. I esteu així refrescant-se? Sí, a la font de quatre de tota la vida. Perquè, clar, el recorregut és per tot el poble. És per les escoles que n'hi ha en Villalonga. I pues, cada any es decideix un recorregut perquè mai siguin els primers uns, entonces peguen molta volta. Com es diuen? Martina. Mireia. Marta. Iaia. Bueno, teníeu ganes ja de que arribaren els cabuts? Sí!
¿Qué significa escabuts? Porque yo creo que la pregunta obliga, ¿no? ¿Qué significa que arriben escabuts? A ver qué me conta. Pues que montonen chuches. Que montonen caramelos. La arriba de escabuts no es, en Villalonga no es el inicio de... ¡Festes! Y para sí, yo no sé si tenía ganas ya de festes. ¡Sí! ¿Y qué es el que más ganas tenía? De disfrazarme. Ah, o sea que les ganas de festes porque acaba el cole, ¿no? Sí. Bueno, pues a disfrutar, ¿no? Ahora ya se han acabado las clases y a seguir al escabuts. Sí. Anem a voreu. Ahora anem a deixar passar primer a un dels escabuts que ja ha vingut a visitar la classe de 5è del Col·legi de Santa Anna i jo em quedo acompanyada de la seva tutora, Alicia. Hola. Pues com podeu comprovar, més que nervi, que és histèria. Estaven esperant-los amb moltes ganes i molt de nervi. O sigui, que avui jo crec que ha sigut començar les classes i ja ha sigut pensar en l'arribada dels cabuts. Per supost, avui no podem pensar en res més que en les festes d'octubre. Cap activitat es podria acabar bé perquè estaven pendents de quan venien els cabuts. Sí que tenien ganes, però i les mestres? També, molta gana de festa i de descansar un poquet, encara que fa poc venim de l'estiu, però és un mes molt intens i necessitem les festes d'octubre. Doncs pues a descansar i a disfrutar. Moltes gràcies a vosaltres. Jo vull que em conteu el significat dels cabuts. A veure si ho sabeu, és pregunta d'examen. Pues, sincerament, el significat dels cabuts no sé, però supose que serà perquè en este poble, com som molt cabuts, en plan que som molt rectes i volem ser com els més cabuts de tots. Entonces, per això la tradició dels cabuts. Jo crec que a mi esta historieta, jo crec que a mi este significat em serveix. A mi em sembla prou bé, la veritat. Sabem que des de fa molts anys que la tradició de tots els anys d'anar a escabutxa per als xiquets a les escoles sigui repetint-se i pues, espero que durem molts anys més, la veritat. Jo vull que em conten, per a sí, a veure com el diuen. Leila. A veure, Leila, tu quants anys tens? 5. 5 anyets. I jo vull que em contes, perquè jo t'he vist provant el cabut, i vull que em contes a veure si pesa molt o poquet. Más o menos. Más o menos, pero ¿tú podrías portarlo todo el camí? Això sí que no. ¿No? No. ¿Tú no me has probarte uno? Sí. ¿Y te agrada esta festa? Yo fermo una foto no me agrada, pero probármelo sí. Probártelo sí. ¿Y tú en uns anyets vols ir? Sí. De fallera y de festera. De fallera, de festera y de lo que siga, ¿no? A tu te agrada la festa. Sí. I la música? També. I a veure com... I la muntes cohecha. A veure, Dani, que em conte, perquè jo crec que també t'has provat, no? Vine per ací. Sí. Tu també t'has provat el cabut. Sí. I tu penses com ella que el fas la... Tu la foto no, però provar-te-lo sí. Sí. Sí, però pesa molt o poquet? Poco. Poquet? Però tu també en uns anyets voldràs portar-lo. Sí. I jo quan siga major seré festera. I Dani serà amb mi. I si aneu els dos juntes, Dani, tu estàs d'acord? Tu vols eixir? Ui! Jo crec que Dani no vol eixir. Pues arreplegaré a Guillem i ja està. Ai, ja t'ha canviat per Guillem. Però jo sí que vos voré eixir, no? En uns anyets? Sí. Els pares i mares, però també els iaios i les iaies sí, esperant els xiquets, sí, perquè sí, què passa avui? Pues que avui és el tio de la porra, i els xiquets estan tots desvenits ja, papa, eixit, però no eixit. I la seva neta tenia ganetes, estava nervioseta el dia d'avui? No, ella té ganes de tot, hasta de donar feina. Però bueno, ara venen festes i ara toca disfrutar i passar-se-ho bé. Sí, clar que sí. I si no, els farem nosaltres que disfruten. Pues sí, però vostè també pot disfrutar, no? Pues claro, yo disfruté de lo més a la meua marxa, mira. I alguna coseta que tinga moltes ganes d'estes festes? Pues de ballar, en la verbena. En la verbena i els dels actes que s'han organitzat? Que facin també, eh? Que es cabalgate, així ho fan molt bé tot. Quin missatge, passar-ho bé?
Claro que pasaron de les festes, claro. Si no es malament, ja que pasaron bé. En les festes són per passar-ho bé. Claro. És així o no? Passar malament ja passa, sense voler a vegades, perquè la vida és així. Claro. Tu no té que ser de color rosa, però negre, negre tampoc. Però ara són dies per anar a ballar i passar-ho bé. Claro, claro. Mira jo quines pardinyetes vaig per ballar. Ja preparada? Ah, sí. Agarra a la neta i d'ahir ja... Agarra la neta i jo l'home i m'ho anem. Pues mira, a disfrutar. A disfrutar. Bueno, i així, entre dos cabuts... A veure, això ja està acabant-se, no, este recorregut? Sí, ja estem en l'últim col·legi per tancar i anem a tancar-lo ja, perquè és que totes xiques ja tenen ganes ja. I ara quan acabeu d'este col·le, què ens espera? Ja s'ha acabat, hasta la vesprà, que fem la repartida de la murta. Bueno, pues a seguir, no? Jo vos acompanye. Ara que és cabut, ja han deixat ben clar que Villalonga comença les festes, els xiquets i les xiquetes i tot el poble ha eixit els carrers per a celebrar les festes de Villalonga. La programació continua. El dijous serà la vespre de festes i tindrem toc de campanes i l'ofrena. Jo crec que me queda així a esperar a veure com passa l'ofrena. Està lliure? Sí, sí, sí. Pues m'assec. M'acompanyeu a veure l'ofrena? Claro. Pues anem. I la primera xiqueta en esta ofrena a la Mare de Déu, com te diuen? Emma. I el feia il·lusió d'entregar-li les flors a la Mare de Déu? Sí. Flors a la Mare de Déu? Sí. Sí. Altre any repetiràs o què? L'any que vencirem? L'any que... Sí, ai, m'alegra molt. Enhorabona. Gràcies. En Lorena i en Patri, en un dia especial perquè en l'ofrena a la Mare de Déu precisament porten una criatureta, no? Lorena, comenta-nos com ha anat la marxa. Molt bé, la veritat que molt bé. Ha sigut molt contenta i molt orgullosa de portar-la i des de l'any passat i tots els anys que vulga. I Patri, com és això que la mare no ha volgut eixir? Pues perquè en dos que dius que ja és suficient, és molt de tràfic i costa molt fer el passar carrer sense que plore. És la primera vegada que eix la criatura? És la segona. Va així la primera vegada en dos mesos i ara 14. Molt bé, gràcies i enhorabona. Gràcies, gràcies. Por eso no.
I en un dia tan especial com és el de l'ofrena a la Mare de Déu, no podia faltar, evidentment, la màxima autoritat de Vilallonga, estem parlant en Juanjo Sánchez, que és un dia també especial per a ell, perquè és la primera vegada, no?, que acudeix com a alcalde. Sí, enguany és el primer any, vaig ser elegit en les passades eleccions i és el meu primer any d'ofrena i el meu primer any de festes. I com estan anant aquestes festes? Multitudinàries pel que estiguem veient. Sí, hem tingut la sort que enguany ha coincidit amb la Mare de Déu del Pilar. Enguany normalment és un dia laboral el dia d'ofrena, enguany ha caigut festiu i el poble ha eixit al carrer i estem molt satisfets, la veritat. I damunt el temps vos està respectant. Sí, estic dient-li a tot el món que des de l'Ajuntament hem encomanat que no acabara l'estiu fins que passaren les festes de Vilallonga i pareix que s'està complint. El primer any com a Juanjo Sánchez d'alcalde, la veritat és que està seguint tot un èxit. Això deixa les expectatives molt altes. De cara al proper any serà necessari inventar alguna cosa, no? Alguna cosa haurem de fer, perquè si la gent es volca d'aquesta manera el primer any, jo no sé el que pot vindre després. Tindrem que continuar treballant. De tots els actes que estan realitzant, qui és el que d'alguna manera destacaria a banda, evidentment del que estem avui, i ser tan tradicional com és el de la Mare de Déu? Jo crec que cada franja d'edat o cada grup de gent té el seu acte preferit. Demà, per exemple, tenim la cavalcada de disfresses, que també la fem el dissabte. Avui està el correfoc, que sol tindre molt d'èxit també, l'ofrena, la processó del diumenge, que sol ser multitudinària. Tenim molts actes per a tot tipus de gent i no podria destacar-ne un, la veritat. És molt important això en la programació, pensar en uns i en altres, en tots els públics. Sí, sí, tenim des de partides de pilota fins a inflables per als xiquets, les misses, les cavalcades, les mascletades, castells de focs, que tenim per a tots els gustos. I ja per últim, compaginar sobretot el que és la tradició com un dia com avui, que porta molts anys, evidentment, fent-se una festa com esta, i la innovació. Sí, tenim que anar pensant, enguany encara hem decidit un poc mantindre el que s'ha anat fent els últims anys, però de cara a l'any que ve jo crec que introduirem novetats per a que vagin evolucionant un poc les festes. Doncs moltes gràcies, Juanjo, i enhorabona per aquestes festes, aquesta edició 2023. Moltes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos en les festes. I acaba de finalitzar una jornada molt, molt especial per a Vilallonga, com és esta ofrena a la Mare de Déu de la Font de Vilallonga. I contem la presència de regidora de Cultura i Festes, en Marifuente Ferrer. Marifuente, una jornada molt, molt especial, perquè evidentment també és la primera com a regidora. Sí, esta és la meva primera vegada com a regidora i la veritat que estic satisfeta, perquè la gent ha correspongut i ha sigut una ofrena estupenda. Com ha anat tota la jornada d'avui i el que portem de festes? Vale, pues ha anat superbé. Es veu que la gent té ganes de tindre festa, perquè ahir igual en els cabuts, com avui en l'ofrena, la gent ha participat, però un montó. Estic contentíssima. Marifuente, està clar que l'ofrena, en aquest cas de la corporació, anaven a ser unes flors roges i damunt eren roses. Per alguna cosa especial? Bueno, algo tindrà d'especial, ahí ho deixo. Res, enhorabona, Marifuente, i a gaudir del que queda de festa. Vale, gràcies a vosaltres.
Després d'una multitudinària participació a un dels actes més importants que tenen a les festes de Villalonga, com és l'ofrena, passem a un altre dels actes que més es agrada als ciutadans i ciutadanes d'aquest municipi, com és la desfilada de disfresses. Però jo crec que no vaig molt encertada per a l'ocasió, crec que podria canviar un poquet, anem a veure. Jo crec que ara, sense deixar de ser periodista, vaig un poquet millor per a l'ocasió. Anem a veure com se ho passen per Villalonga en esta cavalcada de disfresses. Perquè si no vinc jo, no n'hi ha cabalgata. O sea, I el meu amic, no, no, no. Els dos. Rita, ja. I vostè tota la vida de Villalonga veig en aquestes cabalcades? Home, clar, por supuesto que si visc ahí darrere, me pone la caïra i davant de mi no fora ni Cristo. Des que visc ací, tots els anys passant per ací, ahí està Rita sempre esperant a veure'ns si hi ha una tradició. Ací, les disfresses. Pugem a la carrossa algun dia. Pugem a la carrossa i a fer festa, no? Perquè en estic jo ni alegria. Hasta allà és que ho diga, però és així, no. Sí. Què fa que no està la banda? Ah, el contrat, el contrat. Mira, que vinc de pantalons. Des de la prehistòria sí. Te viat. Per supost, per supost. Un camí, un viatge llarg. Un poquet llarg, però hem arribat. De la prehistòria se'n passem a Grècia. Ai, Déu meu, hola. Com esteu passant? Molt bé, molt bé. Molta feina avui o què? Uf! El servicio de emergencia no dona abast, no dona abast, això està que rebenta, això està que el cagues! Però te va torcar-se. Tot el que fa sa falta. Serà pel rotllo. Com esteu veient la desfilada? Molt bé, estupenda, molt bé, molt bé, molt xula, molt ben organitzada i molt bé. No sé si la millor disfressa, però crec que de les més originals. Ai, moltes gràcies. Mira, doncs uno que va inventant cada any una cosa nova per a poder intentar que no el coneguen i de pas ser un poquet original. Kung Fu Panda, però a veure, jo vull que mos ensenyés alguna... ¿Quién es quién? Però ja se sap qui sou o no? Sí, Anita Dinamita. Cruella, molt ben acompanyada, no? Claro, amb tota la família. Va, a veure si em faig un abric. Com aneu en el passeig? Patint, estem patint, no podem més. I com te ho estàs passant? Molt bé. No volen eixir a disfressar-se o preferiu veure-ho? No veu que és 80 anys, podem eixir a disfressar, eh? Per disfressar no n'hi ha d'altre. Ja m'he eixit molts anys, ja m'he eixit molts anys. No eixiran tots a la nostra ratlla, eh? A les festes de Villalonga hi ha molts moments per a passar-ho bé. Tenen actes com el de la cavalcada de disfresses per a disfrutar pels carrers del poble, però en la seva programació també tenen moments per a retre homenatge a la seva patrona, la Mare de Déu de la Font. Thank you.
Ei! Hey.